Que hay una moto mal carro, que no me la volan d'una. Que hay una moto mal carro, que no me la volan d'una. Que hay una moto que llama carro, que no me la volan d'una. Que hay una moto mal carro, Benvinguts a tots un altre cop a la tercera motorada. Moltes gràcies per ser aquí i espero que passem un gran dia. Tenim la sort de tenir nosaltres a la Natàlia Esteve, la vicepresidenta d'ANC, en Eduardo Reyes, que és l'expresident de Súmite i actualment parlamentari del nostre preuat Parlament, i en Jordi Cuixart, president d'Òmnium. Benvinguts a tots a la tercera motorada de la República Catalana. Jo volia felicitar-vos per aquesta iniciativa que demostra que, malgrat ser diversos, som capaços de fer camí tots junts per un mateix objectiu, la independència de Catalunya. No em sorprèn que sigueu aquí i no em sorprèn que sigueu tants. Igual que el col·lectiu de motards, a l'assemblea som plurals, som diversos. Aquí hi tenen cabuda totes les sensibilitats i matisos perquè tenim un objectiu comú, democratitzar i portar el benestar social real al nostre país mitjançant la independència. Visca Catalunya i visca la motorada! Señor Fernández Díaz, va por usted que la República Catalana será algo que dará un ejemplo a España para que de una vez por todas, me aguanto, para que de una vez por todas aquí en Cataluña se pueda vivir con dignidad, algo que ustedes están pisoteando en el resto de España. ¡Visca Catalunya! Anar amb moto amunt i avall és possiblement un dels actes de major llibertat que tenim aquells que anem amb moto, perquè sabem que anem fent camí, que ens anem trobant moltes persones pel camí i que sempre intentem anar sumant complicitats, transversalitat i diversitat. No ens deixem tampoc robar aquesta voluntat de ser diversos, de ser transversals, de ser-hi tots. Això que estem fent entre tots i totes és màgic, és molt bonic i ho és perquè hi som tots. Per tant, vosaltres que també en sou referent amb la vostra activitat, amb el vostre hobby, amb allò que us satisfà com a homes i dones, no deixeu mai de fer-ho, que de ben segur que també sou dels imprescindibles. Festa i lluita poden anar en un mateix camí. Endavant la motorada, visca Catalunya lliure! Right into this world, all alone. God takes your soul, you're on your own. The crow flies straight, a perfect line, on the devil's back until
till you die. This life is short, baby, that's a fact. Better live it right, you ain't coming back. Gotta raise some hell before they take you down. Gotta live this life. Gotta look this world in the eye. Gotta live this life till you die. You better have soul, nothing less. 'Cause when it's business time, it's life or death. The king is dead, the light goes on. Don't lose your head when the deal goes down. But keep your eyes on the road ahead. Gotta live this life. Gotta look this world in the eye. I gotta live this life till you die. Bon dia a tothom i primer de tot agrair-vos que un dia com avui, amb aquest sol, amb aquesta calorada que fa, sigueu un any més aquí a la recta del circuit, a un circuit que és el circuit de Barcelona-Catalunya, el circuit del nostre país i que és casa vostra. Jo no m'extendré més perquè aquí els que han de dir les paraules que toquen són l'Eduardo i el Jaume. Gràcies per venir i una vegada més, benvinguts a casa vostra, al vostre circuit del vostre país. Gràcies. Gràcies per les seves paraules del senyor Joan Fontserè, director general del circuit de Barcelona-Catalunya. Bé, ja sabeu, cada any la gent del circuit es porta molt bé amb nosaltres. Tenim el Joan Fontserè, que és la cara visible, el que sempre surt, el responsable i per tant ha de donar la cara. Però nosaltres sempre que treballem estem molt a gust, ens sentim superbé treballant aquí amb la gent del circuit i hem volgut agafar dos representants d'ells, que és amb qui més treballem, també perquè ens fa il·lusió presentar-los i creiem que es mereixen un aplaudiment per ser molt bona gent i encara millors professionals. Són en Mubarak Hamed i la Marga. Sisplau, veniu, un aplaudiment per ells, que són uns megacracs i que diguin alguna cosa, no? I que passin vergonya. Som-hi! Doncs vinga, tancarem el que serien els parlaments. Cedim la paraula al Jaume Aragall, president de la Motorada. Jaume, doncs, tot teu. Hola, benvinguts un altre any al circuit. Tal com deia el Lluís ara fa un moment, torno a agrair al Circuit de Catalunya com a entitat que és senyera del nostre país i a més a les persones que hi treballen, que jo, com li deia fa una estona a en Joan i en el Vicenç Aguilera, el president, els hi deia: heu de tenir el goig no només de tenir una infraestructura fantàstica, sinó que teniu un personal que, a més de fer molt bé la seva feina, ens fan sentir molt bé estar al seu costat. I això val molt. Això val molt. I això ens anima també a creure en el nostre país. El nostre país l'aconseguirem ben aviat, però l'aconseguirem ben aviat com anem els moteros, junts. Nosaltres, quan ens saludem per la carretera, no sabem si el que saludem és de la CUP, és de Convergència, és d'Esquerra, o d'on és, o és de Demòcrates, no ho sabem. És un tio com nosaltres, que va en moto, que li agrada la llibertat, que li agrada anar sobre dues rodes, i el saludem. Això és el que hem de fer si volem el nostre país en tots els àmbits i en tots els aspectes. No ens desanimem, ho tenim a tocar. És això. I avui estem aquí per això, per reivindicar, per demanar que volem, la majoria dels catalans, volem governar-nos nosaltres. Visca Catalunya lliure!
sense esperar l'ajut de ningú. Temps de tenebres sense una llum, desitjant la fi